va a ser tot molt un poc precipitat. El primer que vam fer és demanar perdó a les penyes, no? Perquè anàvem a demanar-los un compromís, no? De manera un poc precipitada, sense tindre temps a fer una campanya un poc d'educació, no? I d'explicació del que anàvem a fer. Però la veritat és que van rebre superbé la proposta. Al 100%, tots dijeron que sí, que col·laboraven i la verdad es que muy contentos. Lo primero es que cada peña tenga todo lo necesario y que sea lo más fácil para que reciclen. Para ello lo hemos facilitado, siempre se les ha puesto el contenedor de orgánica, pero este año hemos facilitado dos contenedores más pequeños, uno de plástico y otro de vidrio. Los envasos lleugers y el cartó también pasan todos los días, dos vegades, y los altres, l'oli i el vidre, passem l'últim dia de totes les festes. Tindrem que veure en realitat les necessitats, no, de cara a les pròximes festes, pues lo que te vas dir, si cal posar pues de vidre dos, no, encara que com se va a recollir en més intensitat, pues tindré dos de vidre o veure pues si pot ser tinguem que passar a recollir el vidre cada dos dies o el que siga.